i ha estat del 40%, mentre que a la nit seran del 20%. Aquestes convocatòries no tenen raó de ser. Molt poques empreses poden oferir les condicions que estem oferint nosaltres actualment als nostres treballadors i que, a més, plantegem millorar en aquest conveni que continuarem negociant. Si realment, tal com diuen, tenen un projecte, que ho posin a sobre la taula amb una oferta concreta i documentada. Si això no és així, desgraciadament, les aturades de dilluns poden anar de cara a un mitjà plaç durant moltes setmanes.